Part del patrimoni cultural del Cudi, de ser un dels pueblos més bonitos d'Espanya, com xerràvem amb la Vallesa, també hi ha una oferta esportiva molt important i que ja està pràcticament consolidada el Cudi, que és la prova internacional de l'Ironman. No? Com repercuteix en el teixit empresarial, en el sector turístic, oferta complementària, a que un esdeveniment esportiu d'aquestes característiques? Bueno, l'Ironman, enguany, la dècima edició, hi ha un rècord de participants, de fet, és l'Ironman més gros, més participació que fa. També t'he dit que l'Ironman el Cudi a 70.3 i participen uns 3.980 atletes i, clar, aquests atletes que venen, la majoria d'ells no venen sols, sinó que normalment duen la família. I això pues, repercuteix molt en el sector hoteler i també, clar, en el sector de restauració, l'oferta complementària, perquè aquesta gent no tot sols queda dins l'hotel. A vegades, si l'atleta se'n va a entrenar, pues, la família sol sortir a dinar, pues, a banda, sol emplear bastant, usar bastant l'oferta complementària. De fet, enguany, la nacionalitat més numerosa és de Gran Bretanya, després ve Espanya i la tercera és Alemanya, penso. Hi ha un 85% de participants que són de diferents nacionalitats, diguem, quasi de tot país d'Europa hi ha participants. Vostè diu que el turisme de Gran Bretanya, o l'atleta de Gran Bretanya i les seves famílies són dels més nombrosos en aquesta prova. Creu que el Brexit pot afectar en guany a la participació? Bueno, de moment a la participació no, perquè és la nacionalitat que més atletes aporta a l'Ironman. El turisme en general. És una pregunta que també ens varen fer i varen preguntar quan varen anar a la Fira de Londres. Està tot molt a l'expectativa. És mal de dir si quins efectes de moment poc tenir. Jo crec que seran els menys, crec que seran els menys perquè Mallorca es tira molt i el turisme fidel a Mallorca repeteix. Què és el que ven, entre cometes, el que projecta del Cudi a les fires nacionals i internacionals de turisme? Què és el que fa que tregui turista cap a... Bueno, el Cudi, el que es tira, el Cudi, a part de que tenim el sol i playa, a part de que tenim el sol i playa, i això sabem que es ven ja tot sol, el que intentem nosaltres promocionar des de l'Ajuntament és l'oferta cultural, que com bé sabeu, el Cudi té una oferta cultural superinteressant, té una oferta cultural molt numerosa i també intentant fer feina dins el sector de gastronomia, intentar promocionar la gastronomia mallorquina, que és molt variada i molt abundant, i això també té els seus turistes que desitgen també veure i provar la nostra gastronomia. Intentam, a part del sol i plaer, que sabem que ja ho tenim, per diversificar, per poder també estirar la temporada, com el turisme esportiu, Ironman i altres proves que feim per poder-la dur cap al juny. Sempre se xerra de desestacionalitzar. És una utopia o realment a poc a poc se va aconseguint? Jo crec que se va aconseguint, perquè fa uns anys el turisme que venia al Cudi, els hotels feien feina 6 mesos i ja està. I ara avui en dia la temporada s'ha allargat i tenim hotels que ens obrin dins a final de febrer, ja a meitat de febrer, ja comença a obrir la planta hotelera, mes de març serà bastant numerosa ja i el cicloturisme és un turisme que hi ha altres tipus, d'atletisme, se fan una sèrie de proves per intentar allargar la temporada i que vengui aquest turisme. També seria un objectiu, hi ha pocs hotels que a partir de 31 d'octubre tenen obert, seria intentar que a partir de 31 d'octubre també poguéssim mirar de fer alguna cosa per poder allargar també aquesta temporada i no sigui només els clàssics 6 mesos que s'han fet fins ara.